la ciutat ha guanyat en neutralitat i en pluralisme. Llavors, nosaltres l'únic que defensaven era que l'Ajuntament no pot prendre partit. No estem ni en contra de que la gent fiqui l'estelada al seu domicili o on sigui, o un altre tipus de bandera, però l'Ajuntament no pot prendre partit. I llavors creiem que tenim un Ajuntament millor, més neutral i més de tots. Així tot, l'Ajuntament, en aquest cas, és un assumpte identitari, però també fa altres mostres de llibertat d'expressió. Per exemple, el dia de l'orgull gay i penja la bandera de l'orgull gay. Allò no és també una mostra de llibertat d'expressió que es Sí, podria recórrer i acabaria igual? però si n'hi ha algú però és que el problema està en que el dia del gay, o un altre, o potser que n'hi hagi aquest dia, molta gent pot entendre que aquell dia està bé, però és que el problema és que aquest símbol es va ficar amb caràcter permanent. No n'hi ha cap llei que justifiqui que les institucions de Catalunya han de tenir un símbol partidista. Perquè a més és que és lògic. Si pensem que n'hi ha molts partidaris del Partit Socialista a Sant Boi de Llobregat, que no sé si té majoria absoluta, però moltíssims. I n'hi ha molts partidaris del Partit Socialista a Sevilla. Justifica això que es fiquessi la bandera socialista en l'Ajuntament? No. No he pogut parlar amb l'alcaldessa i amb el govern sobre l'assumpte. Nosaltres vam parlar al principi. Al principi, precisament la Maria José Argerich, la coordinadora nostra local, va anar-hi a parlar amb l'Ajuntament, va tenir una conversa amb el grup municipal i li van dir que nosaltres defensàvem que n'hi haguessi la Sant Cugatenca, el màstil. I li van demanar que interposaríem un recurs contra aquesta decisió. Enteníem que era una alcaldada, perquè va ser una decisió de l'alcaldessa, i enteníem que estava malament. I li van demanar que la retirés. Diguem que no vam trobar cap recolzament a aquesta petició, tot al contrari, diguem que quasi va ser objecte de xanza, de burla, de rialla. Nosaltres estàvem molt empipats, perquè nosaltres en aquest tema no vam prendre partit ni a la moció a favor ni a la moció en contra. No li vam dir a cap partit que presentés cap moció a favor. Els incidents de la UAB a nosaltres ens semblen molt greus, perquè n'hi ha un grup de gent que considera que un espai públic, en aquest cas un espai tan plural com ha de ser una universitat, és seu. I la presència d'un altre col·lectiu de diferent ideologia és considerat com una provocació. És que la tesi de Jordi Borràs és que tu i jo ara estem junts, no? Fem una foto aquí. No sé si ets independentista o no ets. Però d'aquell moment, en aquesta foto que hem fet, tu i jo, a partir d'aquell moment jo seré un col·laborador o tinc contactes o tinc vincles a l'independentisme. Perquè aquesta és la tesi que utilitza el Jordi Borràs. Fotos determinades. L'altre dia a la pobra Dolores Agenjo li va treure que era d'extrema dreta. Aquesta noia va tenir vincles en el FRAP. Jo la conec molt bé, eh? I li van convidar a una manifestació a favor de la Constitució, ella va anar-hi i estava al costat de dues persones. A partir d'aquest moment, que no sé si són o no són de dretes o d'extrema dreta, però a partir d'aquest moment aquesta senyora ja està vinculada a l'extrema dreta. Ara tenim un govern a la Generalitat que sembla que camina cap a la independència, de fet, en una majoria absoluta parlamentària. Què es pot fer des del posicionament que teniu de societat civil, que no voleu la independència, sinó al contrari? Què es pot fer, en tot cas, per aturar? Conscienciar la gent que aquesta via és dolenta per Catalunya, només que pot fer mal, i continuar informant a la gent de que el procés en si ja és el procés en si ja ens fa mal, i després l'aposta independentista, si alguna vegada, crec que no, es materialitzés, seria terrible per Catalunya. En unes eleccions suposadament plebiscitàries, que van dir que eren plebiscitàries,
Això justifica que fem una llei de transitorietat, com ho volen fer, sembla que volen fer, que deixa sense efecte la Constitució, l'Estatut d'Autonomia, tot, que això sí que ha estat recolzat pel poble català, en referèndums legals i vinculants. Llavors, l'única fórmula per reformar aquest estatus jurídic, és per una reforma legal i vinculant, un referèndum, que canvia això. Però per sí, que el referèndum que proposen no hauria de ser sobre independència sí o no, sinó de si canviem l'Estatut per després poder... Clar, lògicament, l'única fórmula que han de canviar és l'Estatut d'Autonomia, que inicia aquesta via, i ja es veurà si realment es produeix el canvi o no.